Ens complau molt donar-vos la benvinguda en aquest 6è cicle de conferències de Cambrils Pensa, xerrades per entendre el món. Ens encanta veure la sala tan plena. Moltíssimes gràcies al Sergi Bernal per ser aquí amb nosaltres. Ja sabeu que les conferències de Cambrils Pensa van començar fa uns quants anys amb un format diferent, amb un sol conferenciant, i eren més xerrades més filosòfiques, però sempre per temes que ens fan pensar i crear pensament crític i crear debat també. En l'edició anterior vam parlar de memòria històrica també i de temes d'actualitat com la crisi energètica que estem patint tots. I enguany no tenim el programa tot complet com teníem altres vegades, però sí que us podem avançar, a part de la xerrada d'avui, doncs que el 6 de febrer dimarts tindrem una conferència, primer un documental que es diu L'Objector, i ens parlarà sobre el conflicte àrab-israelià, i tindrem un cooperant que ha estat cooperant a Cisjordània i a un cap de Metges Sense Fronteres que també ha estat treballant a Cisjordània. Us dic així només pel damunt. Al mes de març tindrem Antoni Orensanz, que és un periodista, i tindrem un documental sobre la d'avui que ens va parlar del mestre Antoni Benages, que fins aleshores era un personatge bastant desconegut per la majoria de nosaltres. No sé si recordeu la conferència que vam fer el juny de l'any passat amb Carmen Agulló, pedagoga doctora en pedagogia de la Universitat de València. Ella ens va parlar del mètode Freinet de pedagogia i ens va parlar del mestre Antoni Benages de Mont-roig. A partir d'aquí vam començar a investigar una miqueta, a estirar el fil, i vam anar a topar amb un còmic que parlava del mestre, en el que Sergi va participar també, no? Després amb un llibre, amb diferents coses, i amb la pel·lícula que la majoria de vosaltres suposo que ja heu vist, la pel·lícula que hem tingut en cartelera diverses setmanes aquí a Cambrils i a totes les comarques d'aquí al voltant. Això aquí, perquè a València el juliol d'aquest any passat s'havia d'estrenar una obra de teatre, El mar no llegarà a Briviesca, i es va prohibir, es va censurar. Per això dic que aquí hem tingut molta sort de poder gaudir de la informació que ens ha pogut arribar i que encara tenim. Bé, tant ens ha fascinat aquest personatge que estem ara preparant un viatge pel mes d'abril per anar a Bañuelos de Bureba, que si algú està interessat després que ens ho vingui a dir. I res més, li passo la paraula a Salvador Matas d'Acte i ell us parlarà sobre el documental que veurem avui i sobre en Sergi. Molt bé, doncs gràcies, Montse, bona tarda a tothom. Un any més seguim aquí intentant buscar històries i buscar temes que ens ajudin una miqueta a entendre el món en què vivim. I enguany realment tenim aquesta sessió inaugural, jo penso que realment és molt bonica, perquè ja vam l'any passat, com deia la Montse, parlar d'aquesta revolució educativa que ens va portar a la Segona República, però quan alguna persona com el Sergi Bernal, que ens acompanya, és capaç de trobar i de descobrir ell i de reconstruir aquesta història tan dramàtica i tan punyent i tan emotiva alhora, doncs realment és com a dir allò que va explicar la Carmen Agulló, que va explicar la història d'un seguit de mestres valencianes, doncs ho veiem exemplificat amb tota la seva part bonica, transformadora, i també amb la seva part dramàtica d'aquesta mort tan punyent que ara comentàvem que passa just 5 dies després del 18 de juliol de l'any 36. Va ser una de les primeres víctimes d'aquesta guerra civil. Aleshores aquí ens acompanya avui veurem prèviament el diàleg, que penso que serà molt enriquidor, un documental, el primer documental que es va fer sobre aquesta figura del mestre Antoni Benages de Mont-roig, que era un pedagog, un jove mestre carregat d'utopia i d'il·lusió, i que va triar ell, o li van donar aquesta destinació, aquest poblet de 200 habitants de la província de Burgos,
i potser hagués pogut triar un altre, però va, no sé, suposo convençut de que la pedagogia pot transformar a qualsevol lloc, carregat d'il·lusió, doncs va triar aquest poblet i allí doncs s'ha de dir que va estar una sèrie d'anys, va fer una gran tasca i jo em quedo amb el que he sentit doncs, de tots els alumnes que encara doncs, el Sergi va poder i que surten al documental, que tots els que van estar amb ell recorden molt positivament la seva figura, tot i que doncs, l'alcalde, el capellà, el mestre falangista deien barbaritats d'ell i així va sortir doncs, tot aquest document que el van, posteriorment a la seva mort, el van, diguem, ara no surt la paraula, el van depurar, doncs tots guarden un molt bon record. Bé, per tant, no m'allargo més perquè doncs, han de veure el documental, però el Sergi Bernal, doncs, que ell és de professió, ell és de formació geògraf, documentalista, fotògraf, doncs volia descobrir i documentar el Pallars, si no és unes exhumacions, finalment allò no va poder ser i vas fer cap a la Pedraja, una ubicació des de la província de Burgos, i allí sí que vas poder assistir en aquesta, vas fer una sèrie de fotos i a la tornada et van trucar, pel que sembla, explicant que hi havia un mestre català que donava la coincidència que era nascut a la veïna localitat de Mont-roig del Camp. I bé, jo acabaria aquí la presentació, li donaria una miqueta la paraula al Sergi que ens pugui fer una miqueta d'introducció i després veuríem el documental i després tindrem una bona estona perquè comentem amb ell detalls, anècdotes i tot allò que us interessa. Moltes gràcies. Gràcies a tots dos. Gràcies al Banc de Temps de Cambrils, al Cineclub de Cambrils i a l'Ajuntament, i gràcies a vosaltres per omplir aquesta sala. Segurament haureu vist la pel·lícula El mestre que va prometre el mar. Aquí podreu veure els últims exalumnes del mestre Benages. Aquest documental el vam filmar el 2012, el vam presentar a Barcelona al cinema Girona el 2013 i va estar gairebé 6 mesos en cartellera. Quan acabi el documental veureu els crèdits. És d'alguna manera un documental on som dues persones els que estem darrere, l'Alberto Buglé i jo, ell com a director, jo com a documentalista, i al final expliquem la història del mestre que va prometre el mar a partir d'un quadernet. És el quadernet del retratista. Aquella escola de Banyoles de Bureba, als anys 30, durant 2 cursos van fer molts quadres d'aquests que conservava la família Benages. Dins de la capseta que conservava la família Benages hi havia una fotografia, la fotografia feta pel retratista, la prova real de que allò va passar, i entre els quadernets hi havia El mar, la visió d'unos niños que no l'han visto nunca. Una història escrita al gener del 36, on els nens deien: el mar debe ser muy ancho, muy hondo, muy grande, yo no he visto nunca el mar, el maestro dice que iremos a bañarnos. O sigui, la família Benages, quan em va ensenyar aquest quadernet, vaig veure la promesa que s'havia fet aquell any 36. El problema és que jo venia de la fossa comuna de la Pedraja, de fer fotos. Durant una setmana vaig estar fent fotografies de l'exhumació de la Pedraja. Vosaltres aquí veureu el documental, la segona exhumació, perquè es pensava que en aquelles muntanyes hi havia 350 persones assassinades. Aquí vam gravar la segona exhumació, jo vaig estar totes dues, però en aquell moment, quan vaig anar a visitar la família Benages, havia sortit de la primera, i en aquella primera havien sortit 104 esquelets. O sigui, després, quan vaig a visitar la família, m'ensenya aquest quadernet i dic: ostres, és una història rodona, és una història brutal, és una història que jo conec la realitat que va passar, però en canvi havia un altre destí a aquelles criatures del seu mestre, que era visitar la platja de la Pixarota de la Mont-roig del Camp a l'any 36, però en canvi va acabar tot en una fossa comuna. I d'aquí el poder d'aquesta història, que ja recordo als inicis, quan explicaves, feies un petit, i d'alguna manera és la història del mestre que va prometre el mar, que nosaltres expliquem amb el retratista, i és un homenatge, un tribut a aquest mestre, com tants altres s'estan fent a partir d'aquesta pel·lícula i dels diferents llibres que hem anat fent aquests últims 13 anys. Que tingueu una bona projecció
i després em podeu fer les preguntes que vulgueu, que estaré disposat a respondre-les. És com molt d'actualitat i realment ens ajuda a veure moltes coses que estan passant en el dia a dia del nostre país, no? Jo li donaré la paraula al Sergi perquè ens expliqui una miqueta coses d'aquesta i en acabat obrirem la segona part en què teniu el micròfon a la vostra disposició per preguntar tot allò que desitgeu. Sí, tal com deies, la memòria és una arma carregada de futur, perquè aquest home va estar al límit, la seva història va estar al límit de l'oblit, i al final la memòria és aturar-nos, mirar enrere per comprendre el present, i una vegada hem comprès per què estem com estem, poder projectar una cosa que no tingui res a veure amb el que va passar als anys 30, o sigui, no repetir la barbàrie i fer un futur millor del que tenim. I amb aquesta història jo penso que hem guanyat aquesta batalla a l'oblit. Encara queden 115.000 persones encara en fosses a l'estat espanyol, i d'aquesta fossa de la Pedraja van sortir, doncs, a l'agost de 2010 van sortir 104 històries com la d'en Benages. Benages era un mestre català que estava en aquelles terres posant en pràctica la seva pedagogia, una pedagogia innovadora, fins i tot podríem dir que és innovadora avui dia, i que va ser assassinat quan estava intentant posar en pràctica doncs, la seva promesa. O sigui, perquè aquest home el 15 de juliol doncs, havia d'estar en un congrés de pedagogia que s'iniciava a Manresa, però en canvi estava a Burgos. Nosaltres pensem que tal com diu el quadernet, tal com ens en diuen els exalumnes, tal com diuen la família, que estava intentant posar els preparatius d'aquell viatge a conèixer el mar per primera vegada, però bueno, anem a pams. A mi m'agrada la fotografia. Aquell 2010 volia fer fotos d'una fossa, assassinats per les seves idees polítiques, volia anar al Pallars, a la carretera de la comarca del Pallars hi ha unes quantes fosses, però aquelles encara no s'han obert, i preguntant amb una mestra de la universitat que vaig trobar a través de la revista Sapiens, li vaig dir que jo volia retratar que jo en aquells moments ho treballo encara doncs, fent mapes per una administració pública, però sempre m'ha agradat fer fotografies i explicar coses mitjançant la fotografia. I la possibilitat, volia fer fotos d'una obertura d'una fossa, i gràcies a aquesta professora universitària, la Caral Soler, doncs em va dir que una opció era posar-me en contacte amb la Societat de Ciencias Avanzadi, que era un grup d'investigació on estava el Paco Echevarría i la Lourdes Errasti, que surten a la pel·lícula, per cert, i aquesta gent em van dir, ostres, aquest estiu obrirem una gran fossa a Burgos, si vols venir doncs tenim el nostre fotògraf, però si vols venir tens les portes obertes. I així va ser com vaig estar tota aquella setmana doncs, fent fotografies de les fases de l'exhumació fins al moment que troben les primeres restes, des del moment que entren les màquines grans, els pics, les pales, i al final, doncs, com es veu al principi de la pel·lícula, els petits raspalls i els pincells que van baixant, traient la terra perquè vagi sortint aquell silenci, se'n vagi aquell silenci per sortir aquelles restes i aquelles històries. I en allà, inicialment fotografia de les fases de l'exhumació, però també entrevistes a familiars. O sigui, en una fossa comuna, per una banda estan les restes dels assassinats, els ossos, però després estan els que posen la carn i la sang, que són els familiars. O sigui, familiars que encara busquen. A la pel·lícula és la Laia Costa, que fa d'Ariadna, i que busca el seu avi,
Allà hi havia gent que buscava el seu pare, que buscava el seu germà, perquè això era el 2010, era molt tard, la gran majoria de gent, de familiars directes ja havien desaparegut, hi havia molts nets que buscaven, i aquesta gent només volia recollir els seus morts, volien treure'ls de la muntanya i enterrar-los en un cementiri o incinerar-los o fer el que fem nosaltres, un acte que tanqui una etapa, saps? Un acte de comiat indigne, però tancar una etapa. I aquelles persones que estaven a la fossa de Pedraja els havien enterrat en unes muntanyes sense nom, gairebé, perquè és el Puerto de la Pedraja, per allà passa el camí de Sant Jaume, o sigui, les persones que fan el camí de Sant Jaume passen pel Puerto de la Pedraja, o sigui, passen Villafranca, Montes de Oca, i es troben al Puerto de la Pedraja fins a arribar a Sant Juan Ortega, és una etapa dura, i en aquella fossa doncs, les famílies lluitaven, estaven fent una lluita per trobar els seus familiars, i d'allà van sortir una primera exhumació de 104 esquelets. Van estar una setmana i després d'aquella setmana, ja quan estaven recollint, la meva feina ja estava feta. Inicialment el meu projecte que volia que sortís una exposició fotogràfica, que era com ho havia fet fins a aquell moment, ja estava feta. Vaig agafar el cotxe, vaig marxar cap a casa i una trucada m'alertava de que havia passat una cosa important. Eva, una familiar de l'agrupació de familiares de persones asesinadas en los Montes de la Pedraja, em feia una trucada dient-me: Sergi, en tu partida ha pasado una cosa importante. Ha pasado una persona por la fosa diciendo que en esta fosa hay un paisano tuyo, hay un maestro catalán enterrado, y que era el maestro de Bañuelos de Bureba, del pueblo de Bañuelos de Bureba, i que se llamava Antonio Beneigas. Davant d'això dic, ostres, com és possible que després d'estar 7 dies aquí fent fotos ningú hagi parlat d'aquest mestre, saps? Com és possible que ningú doncs hagi dit res, però a la vegada té una sort que hagi passat aquesta persona dient això, saps? Que hi ha un desaparegut i que d'alguna manera puc explicar aquesta història d'un mestre, o sigui, posar cara i ulls a una d'aquelles restes d'aquelles 104 restes que s'havien exhumat. I increïblement, quan vaig posar al Google Antonio Beneigas Bañuelos Maestro, va sortir un blog mexicà, d'aquí La Connexió, que parlava de la promesa del mar, de l'assassinat, i parlava de la promesa del mar i del quadernet del mar. I, ostres, va ser com una catapulta d'estar en un camp d'assassinats sense justícia, que era una fossa comuna, que em catapultà cap a una escola on els quadernets escolars m'explicaven una història de vida. A la pel·lícula, gairebé tothom ha vist la pel·lícula, no? Perquè us estic fent spoilers, Doncs a la pel·lícula hi ha una part, la part de vida, que són els anys 30, els cursos dels anys 30, que a més la cromàtica de la pel·lícula és taronja, però en canvi el 2010 és dura, és blava, és conflicte, és silenci, és fossa, és mort. I aquí va ser igual. Després va venir la visita a Mont-roig al camp, on m'esperaven els familiars, la capsa de quadernets i la història del mar. O sigui, de poder dir, ostres, aquesta història és una història rodona, és una història brutal. I després va venir la visita a l'escola de Burgos. En aquells moments, ara és un museu, una escola, taller, museu, on és visitable. Quan jo vaig arribar el 2010 és com a la pel·lícula, que és un magatzem que queia trossos, amb uns problemes d'estructura, uns problemes d'humitats, i allà hi havia un bagul ple de documents d'època on el temps els estava desintegrant. I es veu al documental. Al documental hi ha moments molt poètics. Allà es veu, entrava el sol del matí, la llum del matí, i es veia aquells papers com anaven desintegrant-se, com anava la història aquesta que surt al final d'una fossa
i d'una capsa com anava després sortint, anàvem explicant. I el documental, inicialment, doncs, el nostre Verkami, al final surten moltes persones, amb un crowdfunding, 195 persones al final van col·laborar, i amb els cèntims d'aquells 7.000 euros vam poder viatjar a Mèxic, fer el gran esforç de viatjar a Mèxic, perquè aquesta història vèiem que l'havien d'explicar gent jove, una història d'escola, i teníem dues opcions: o agafar només els exalumnes, com a l'Eladio, entranyable, però que d'alguna manera jo no l'entenia. Estava intentant parlar amb ell, després l'havien de subtitular perquè era molt complicat d'entendre. Era un senyor molt gran, era un senyor que estava perdent la memòria, era un senyor que se'n recordava del seu mestre com un pensament i un record molt tàctil, com jugaven per terra, com si fos, diu ell, un hermano. Però en canvi, quan li fem llegir la seva història de los 7 hermanos, que havia escrit Severino, el seu germà, aquest senyor no se'n recordava de com es deien els seus germans petits. Començava Jacinto, Severino, però arribar als últims no se'n recordava. I aquesta és la força d'aquesta història, d'aquestes criatures que els hi van assassinar el mestre, els hi va tocar oblidar per poder sobreviure, però després, a partir de 2010, alguns comencen a parlar, com la Felisa, com l'Eladio, com el Severino, però és veritat que hi ha els altres que no van parlar mai. Per exemple, Lucía Carranza. Lucía Carranza era una exalumna, era de les grans, feia textos més elaborats, i la Lucía Carranza explicava com ella, què pensava, quina visió tenia ella del mar. Y el mar era muy grande, muy ancho y muy hondo. La gente vaya a bañarse. Yo no he visto nunca el mar. El maestro dice que iremos a bañarnos. Yo digo que no voy a ir porque tengo miedo que me voy a ahogar. Doncs la Lucía Carranza, el 2013, la vaig localitzar a Valladolid i li vaig dir que l'aniria a veure, que la volia fotografiar, que la volia entrevistar, i la senyora, doncs, tota l'estona amb evasives. Li vaig enviar el llibre per correu, li va agradar molt, pero yo li deia, te quiero entrevistar, Felisa. Ay, Lucía, tenemos que ir a Valladolid a entrevistarte. I la senyora, bueno. Em vaig presentar a Valladolid i la senyora no em va obrir la porta de la casa. Si vaig anar cap allà, jo penso que tenia por. Encara hi havia molta gent amb por. Imagineu-vos, els havien assassinat el seu mestre, una figura molt important al poble. Va ser assassinada, va desaparèixer. Ningú va voler parlar més d'ell per por de que els hi passessi el mateix. El que es veu a la pel·lícula va passar. Després de ser assassinat el mestre, van pujar al poble, van cremar els quadernets. Per això al poble es conserven 2 quadernets de l'Eladio, surten al documental, són 2 quadernets, un retratista que conservava ell, i després unes pàgines d'un altre quadernet, penso que és un Jesús. Tota la resta va desaparèixer del mapa. Queda algun altre exalumne que té una fotografia. Però sí que és veritat que amb aquest acte de cremar-ho tot, primer t'eliminen físicament, després t'esborren la memòria, que és esborrar el teu pas per allà, cremar-ho tot, cremar fotografies, cremar quaderns, amenaçar que no es pot parlar, tothom calla. Però és veritat que moltes vegades el silenci, l'oblit, durant una època potser ho aconsegueixen, aquest silenci, però al final la veritat sempre surt. Aquí han hagut de passar 74 anys fins que no hem pogut homenatjar aquest home i fer tributs i fer llibres i explicar la seva història moltes vegades, però ha costat molt, bàsicament perquè tots els alumnes havien desaparegut i gairebé la seva història va estar a punt d'oblidar-se. Per això moltes vegades, com diu el Paco Escribano, que és un autor amb el que vam fer l'assaig i és el productor de la pel·lícula, doncs el Paco diu que ell pensa que la connexió d'aquesta gent d'aquesta història amb el públic també és perquè hi ha una part de culpa que
que arrosseguem tots nosaltres, i és per una banda el seu injust final, però que després entre tots, el no parlar, de no conèixer, de que permetem entre tots que continuïn 115.000 persones en fosses, d'alguna manera per nosaltres també tenim un grau de culpabilitat que aquestes històries no hagin sortit, perquè d'alguna manera pensem que és inaudit que un estat encara tingui tantíssima gent en fosses comunes. Doncs haurien de potser deixar de fer 10 quilòmetres d'autopista per obrir-les, les fosses. Potser amb un pressupost de 10 quilòmetres d'autopista es podrien obrir totes les fosses que hi ha i tancar aquest tema. Però a la vegada l'Antoni Benages representa no només els mestres de la República assassinats, perquè són dels col·lectius més represaliats, sinó totes aquelles persones que han passat per una fossa i gairebé la seva història ha estat oblidada. Perquè gràcies a tot aquest gran projecte de divulgació, la població, vosaltres, tothom que vegi la pel·lícula, que li arribi quan estigui al Netflix o quan es surti a TV3 o Televisió Espanyola, doncs d'alguna manera sabrà dels mestres de la República, sabrà de la República, sabrà del cop militar contra la República i sabrà de la repressió tan brutal que van patir els mestres i tota la població en general que no pensava com ells. I a la vegada espero també que aquesta pel·lícula doncs també influeixi en els mestres i que es vegi que una altra manera de fer escola és possible, sortint del dia a dia rutinari, memorístic, que pot arribar a amortair el que és l'escola, a després el que pot implicar, el que significa l'exemple d'aquest mestre, com una persona en un poble, amb unes condicions molt dures de feina, on la meitat del poble no aprova les teves maneres d'ensenyar, la meitat del poble doncs volen fer-te fora del poble, però ell continua perquè veu que a poc les seves maneres de treballar està influint en el dia a dia del poble. Al final els mestres de la República doncs eren com una punta de llança o una avançada de l'estat republicà en els pobles. Allà on hi havia un nen, l'estat republicà va fer que hi hagués una escola i un mestre. I per exemple en aquests quadernets fets gràcies al text lliure, l'assemblea decidia quin text, l'assemblea de l'escola dels infants decidien quina publicació es publicava en el seu periòdic. Després aquests periòdics es feien diferents còpies, hi havia un intercanvi en diferents escoles. Per exemple, al Penedès hi havia moltes escoles que utilitzaven pedagogia Frenet, perquè no era un únic mestre sol que feia aquestes tècniques, sinó que era tota una xarxa, era tota una cooperativa de mestres que feien servir aquestes tècniques, i els nens de Banyoles de Moreva sabien del Penedès, sabien de Mèxic o sabien d'Argentina, perquè Banyoles de Moreva als anys 30 doncs no tenia carretera, no tenia llum, no tenia electricitat, i les comunicacions tampoc no tenia, perquè s'iniciava un petit camí que arribava fins a Bibiesca, però no hi havia carretera. Però en canvi hi havia un servei de correus que feia que aquests quadernets viatgessin. Aquests quadernets podien arribar al Penedès, podien arribar a Barcelona, podien arribar a Palma o podien arribar a la República Argentina. I al final és el que com aquests mestres, com portaven el gramòfon i la impremta, però després donaven la paraula a l'infant, no només la paraula sinó la impremta, perquè gràcies a això conservem aquestes històries, no han mort aquestes històries, i a sobre els seus creadors signaven amb lletra majúscula. Ara que veig Baldomero aquí, Baldomero Sáez, que era un altre exalumne, la seva filla em va localitzar gràcies al primer llibre i em va enviar un correu per dir-me que gràcies. Jo li vaig dir que si encara vivia Baldomero, em va dir que sí. Jo li vaig dir que li preguntés si li podia entrevistar, i per lo vist quan li va explicar de la possibilitat, quan li va dir quan li va parlar del seu mestre, per lo vist aquest home va agafar-se les mans al cap i va començar
a dir que no vuelvan, que no vuelvan, que no vuelvan, que no vuelvan, i la filla va dir, ostres, impossible. He entrat, quan li he preguntat, ha rememorat uns fets tan brutals, però no ha volgut parlar. Sí, preferim que no tregui aquest tema. Però al final hem pogut recuperar aquesta història gràcies als quadernets, gràcies als exalumnes, gràcies a la família Benages, que conservava tots els quadernets, la fotografia, i al final jo penso que és una batalla guanyada a l'oblit. Fa 15 anys, doncs la història de l'Antoni Benages estava a punt de perdre's. S'havia fet alguna recuperació, algun petit escrit parlant d'ell, però no havia anat més enllà. Des de 2010 vam començar a tirar del film, i la història que sortís a peu de fossa era tan poètic, tan brutal, com un cor que hi havia en aquella fossa, i a partir d'un testimoni comença a bategar de nou fins que ara tenir un fill il·lustre a la vila de Mont-roig, que és aquest mestre.